Dit això, vull que quede ben clar, com ja has posat tant en l'acte de presentació com en l'últim míting, és que una cosa és la cooperativa i l'altra és l'agrupació independent de la Pobla del Duc. Són dues coses totalment diferents. Sí que és de veres que la idea va néixer en un principi dins de la cooperativa, i mai ens hem amagat a dir-ho, es va creure que era un projecte viable i entonces es va fomentar des d'ahir. Però després s'han deixat les portes obertes a tot el món del poble. Per això ha entrat gent de tots els llocs, de tots els estaments i de totes les vinculacions polítiques, siguen de la cooperativa o no. Òbviament, com la cooperativa sigui de forma directa o indirecta, té relació pràcticament tot el poble, lògicament en la llista n'hi ha molta gent que també està vinculada a la cooperativa, però no deixa de ser també una coincidència, cosa que per una altra part també m'alegra molt. Però aclarit això, després la cooperativa ha estat desvinculada del partit. Una cosa és el partit i l'altra és la cooperativa. Sí que és de veres que el partit, com a una de les empreses del poble, i no la única, l'apoyarà en tot el que puga. Però l'apoyarà perquè tot el que vagi a fer-se es faci de forma legal. I repeteix que altra vegada, legal. O sigui, està clar que jo, com a cap de llista, no vaig a jugar-me el tipus per ningú, siga l'empresa cooperativa, siga qualsevol empresa. O es fa les coses ben fetes o les coses no se faran. Siga qui siga. Però, per altra banda, n'hi ha que tindre en compte que davant la conjuntura que n'hi ha de crisi general, de crisi que n'hi ha en el sector agrari en particular i de la crisi que estem passant i que passarem més encara si ningú posa remei en el poble, n'hi ha que prendre unes mesures. Entonces, n'hi ha moltes vegades que n'hi ha que adaptar les normes a les circumstàncies reals del poble. I les circumstàncies reals del poble i de l'economia és que avui no es poden tirar les campanes al vol, per tant, el que és pressupostàriament, els diners estan molt fondos, n'hi ha pocs, n'hi ha que cuidar-los, n'hi ha que mesurar-los i n'hi ha que repartir-los conforme cal. Això en quant al poble, perquè en el reste, tant a nivell regional com a nivell nacional, està passant idènticament el mateix. Els diners cada vegada són més escassos, les ajudes tarden més en vindre. I en cas que vinguin aquestes ajudes, les ajudes venen cofinanciades, com molt bé vaig dir en el míting, tot ve cofinanciat. Per cada euro que puga vindre subvencionat, s'ha de pagar €1 i pico més. El poble té que aportar €1 i pico més, un pico llarg, perquè ja vaig dir que l'IVA no es financia. Els projectes, la majoria d'ells tampoc se financien, i els interessos que s'han de pagar en els caix que s'han de traure per fer part a aquesta cofinanciació també s'han de pagar. Per tant, per moltes subvencions que se puguen traure, realment n'hi ha que veure al final el cost real que queda i si realment es pot pagar. Avui per avui, a tall de saber molt millor els comptes de l'Ajuntament tal com estan, són comptes que per supost no tinc accés a ells, no els ha tingut l'oposició, nosaltres menys encara. Però només tirant per damunt, avui el poble no recauda prou per suportar el gasto que té i els interessos, molt menys poder amortitzar part del deute que n'hi ha. Això estic completament segur que és així. A falta, ja torno a dir, de més datos segurs. Per això, una de les coses prioritàries que demanem i que no va ser negociable és que tant si apleguem a l'alcaldia via directa per vos, perquè la gent realment confia en nosaltres, com si n'hi ha que aplegar algun pacte, que és molt probable, perquè tal com estan les coses és molt probable que no n'hi hagi ninguna majoria absoluta, la prioritat i no negociable és, el primer de tot, saber on estem. Per tant, es demanarà que es faci una auditoria de comptes per saber, per supost, on estem i què és el que es pot fer. I un pla de viabilitat. I en segon lloc, la defensa i el recolzament de tots els projectes realistes, de totes les empreses, de tots els autònoms, de tots els professionals i que, per supost, puguin generar ocupació, que falta fa.
La millora també pressupost de l'administració i els pressupostos aprovats amb el màxim consens. És a dir, si n'hi ha en este poble 11 consellals, haurien de ser els 11 consellals els que treballaren. Per això voldríem aquest consens a plegar a possibles pactes on cabérem les 3 formacions polítiques, indistintament de qui siga al final elegit alcalde, però que els 11 consellals tinguin l'opció de treballar pel poble, no que com ha passat fins ara la majoria de les vegades, han hi hagut 3, 4, 5 consellals que s'han quedat arraconats durant 4 anys, no s'ha fet ús d'ells i la veritat és que han sigut unes persones que amb molta bona voluntat ni siquiera s'ha tingut en compte. Això creiem sincerament que hauria de canviar. I per últim, donar més participació i atribucions al ple municipal, o sigui, a aquests consellals, en detriment d'algunes atribucions de l'alcalde, on avui per avui l'alcalde té potestat i poders per a fer absolutament el que li dona la real gana. I ho torno a repetir, fa el que li dona la gana. I jo voldria pensar que ho fa en tota la bona voluntat del món. Voldria pensar això, però la realitat és una altra. Senzillament s'ha dedicat a promocionar-se personalment ell aspira a un puesto en València, la Pobla de seguida xicotiua i només vol la Pobla de trampolí per anar a algo més. A banda d'això, que en els sueldos, els gastos i tota aquesta megalomania que ha tingut, la veritat és que està deixant les arques municipals no a zero, sinó en molts números rojos.